La història del llibret jo crec que se divideix en 3 etapes molt marcades. El llibret original, el llibret pròpiament dit, que era l'explicació i relació i punt. Després, més o menys en el cor del segle XX, el que predomina és el llibret anuari, que funciona com a anuari de l'associació Fallera. Vull dir, el més important és la foto del president de la Fallera Major, dels protagonistes de l'exercici i en la fase quasi de degeneració, l'explicació i relació es convertirà en una espècie quasi de complement a això. I seria complicat dir quan, però més o menys a partir dels anys 80 del segle XX en inici i molt especialment en el segle XXI passem a la darrera fase, que seria el llibret o el llibre, com diuen en moltes comarques, com el llibre objecte o el llibre monografia, en la qual estan pensats com a llibres de gran format que estan, en els millors casos, al voltant d'un tema que pot ser o no el del monument. L'explicació i relació continua sent un complement i ara el més important són sobretot articles de fons al voltant del tema escollit de l'any.